Anem a dibuixar angles reduint el primer gir utilitzant GeoGebra. El primer de tot, com sempre, anem a l'etiquetatge perquè no ens etiqueti els objectes nous i no ens apareguin moltes lletres pel mig. Un cop tenim això, com que volem dibuixar els nostres angles en una circunferència, marquem el punt 00, li posem radi 1 i aquí tenim la nostra circunferència en la qual treballarem. Anem a fer-la més gran perquè es vegi bé, encara podem una mica més. Molt bé, ja la tenim aquí. I ara ens dibuixarem un parell d'angles, per exemple, un angle de 840 graus. Val? Llavors, començarem per dibuixar-nos el segment que originarà el nostre angle. Aquí el tenim. I per dibuixar l'angle de 840 graus anem a l'opció angle amb amplitud donada, marquem de dreta a esquerra i li direm que ens dibuixi l'angle de 840 graus. Aquí ho tenim, d'acord? I aquí tenim l'angle equivalent en el primer gir. Fixeu-vos que 840 serien 360 i 360, que fan 720, i de 720 a 840 faltarien 120 graus, que correspon a aquest angle d'aquí, que és l'equivalent en el primer gir. Dibuixem-lo, acabem de dibuixar-lo amb l'eina segment, i a partir d'aquí, si voleu canviar-li la configuració, doncs vosaltres mateixos hi podeu canviar el color. Com que és un angle positiu, anem a posar-lo, per exemple, de color blau, configuració, color, i el posem blau, aquí el tenim. Molt bé. Ja tenim el primer dibuixat. Anem ara a dibuixar un angle negatiu, per exemple, un angle de menys 760 graus. El procediment és el mateix. Aniríem a angle amb amplitud donada, marcaríem de dreta a esquerra i introduiríem el nostre angle, en aquest cas de 760 graus negatius. Aquí el tenim i li direm que el dibuixi en sentit horari perquè sigui negatiu. D'acord? Aquí el tenim. En aquest cas ens donaria un angle de menys 40 graus, que el tenim aquí. Com abans anem a dibuixar el segment. Segment, dibuixem el nostre angle de menys 40 graus i perquè deixa clar que aquest és negatiu, anem a posar-lo vermell. Aquí el tenim. Botó dret a sobre, configuració, color, el posem vermell. Val, perfecte, molt bé. Doncs ja ho tindríem. En aquest cas hem dibuixat un angle de 840 graus, que és equivalent en el primer gir a un angle de 120 graus, i un angle de menys 760 graus, que és equivalent en el primer gir a un angle de menys 40. Ara us toca a vosaltres dibuixar. Us recomano que cada angle el dibuixeu en una circunferència diferent o que aneu retallant i enganxat a l'arxiu que teniu configurat al Classroom.